La Fundació MAP ha decidit no celebrar la tercera edició de l'Inspira Festival Inclusiu aquest 2020 d'acord amb l'Ajuntament de Ripoll. L'entitat exposa que des de principis d'any s'estava treballant en una nova entrega del festival de cara a la tardor, però amb les mesures de seguretat i prevenció que s'exigeixen per evitar el coronavirus, no es veu viable. Ara toca no posar en risc la salut de tothom. L'Inspira Festival tornarà al 2021. És un festival de 5.000 persones aquí a la Devesa del Pla, encara que sigui un espai molt gran i així, però tot el que comporti o el que hagués pogut comportar a nivell de mesures de seguretat i de prevenció, doncs hem cregut que no era el moment de fer-lo i que primer és la salut de les persones i sobretot pensant en les persones de Fundació MAP, que són els organitzadors, no? I hem dit, bueno, pues, prioritzem això, que és el que volem fer, i prepararem un nou Inspira doncs, de cara al 2021. La Fundació MAP ha avançat que la tercera edició mantindrà el mateix esperit de posar en valor les capacitats de totes les persones. La voluntat és tornar a omplir la Devesa del Pla. Continuarà sent així perquè és la diferència d'aquest festival Inspira, no? De que no hi ha cap més altre festival que es defineixi com a festival inclusiu en aquest sentit d'anar a promoure els valors que estem promovent, no? I per tant, sí, la temàtica del festival continuarà sent la mateixa, no? A través de les diferents arts escèniques, de la música, doncs poder demostrar les capacitats de totes les persones. L'aplaçament de l'Inspira Festival també s'explica perquè no s'ha pogut treballar al 100% des de tots els serveis de l'entitat per culpa de les limitacions de l'estat d'alarma.